Ja tinc el meu carnet. Jo he vingut del Montseny 6 mesos cada dia, però amb molta alegria, perquè a mi la Pere Tarrés, quan em vaig treure el monitor, em va donar un premi, val? A la millor memòria i a la millor presentació de memòria. I això em va donar moltes ales per fer el DIRE. Val? I per què vaig fer el DIRE? Perquè per monitor em vaig treure el títol per poder donar classes de teatre als nens, perquè jo vinc del món del teatre, i ara el director vull ensenyar als monitors que puguin tenir una bona entrada amb el grup de nens. Sobretot agrair a la Pere Tarrés, a la Eli Donaire, que ha sigut la nostra directora, i a tot l'equip de professors, la Bet, la Maria, meravellosos, hem sigut com una família, és una gran família, i els esperits joves com jo ho agraïm perquè tenim bastanta edat i aquí a la Pere Tarrés no hi ha caducitat d'edat, i això em va agradar molt, que em donessin una oportunitat havent passat dels 40 i pico. Això era molt bo. I jo porto el lleure a dintre i fins ara no ha sortit. I aquesta oportunitat me l'ha donat la Pere Tarrés. I només, gràcies. Gràcies per estar aquí en un lloc meravellós i gràcies per el meu títol.